Bé, abans de formular l'última pregunta, voldria recordar-vos que han publicat tots els ponents que passaran al llarg del 13è seminari, 10 postos, que podeu llegir a Gestió del Coneixement, al blog Gestió del Coneixement, que és que em sembla que han estat tots interessantíssims i us recomano que el llegiu. Som trending topic, molt bé. Som trending topic, Bé, l'última pregunta era sobre si creieu que les empreses, tant el sector, sobretot les institucions, tant el sector públic com el sector privat, estan preparades per incorporar aquest tipus de figures en els seus organigrames. Doncs jo la resposta crec que seria clara, seria no. I a partir d'aquí podem parlar tot el que vulgueu. Sí que és veritat que si mirem el costat positiu de les coses, direm que hi ha algunes institucions, que hi ha algunes empreses que comencen a pensar que això és important i a plantejar-se estratègies per anar incorporant aquestes figures, aquests rols, aquestes funcions dins de les empreses. I sobretot ara en temps de convulsos, diríem, jo crec que és un moment de convertir aquesta amenaça de la crisi en una oportunitat, perquè les empreses i les institucions i les administracions ens adonem que tenim una oportunitat de millora, però també una oportunitat de negoci en el cas de les empreses, i que és un moment d'aprofitar aquestes oportunitats perquè hi ha moltes possibilitats, no? Jo concretament podria parlar molt ràpidament d'aquest exemple que us deia abans del Café Innovación. El Café Innovación és una experiència molt recent del juny del 2010. Al juny del 2010 el Café Innovación és un cafè. S'ajunten 20 persones per parlar d'un tema d'innovació. I no hi ha més. La gràcia d'aquesta iniciativa quina és? Que parteix d'allò que sempre diem, que les trobades, els congressos, tot és molt interessant, però quan sortim a fer els cafès i fem networking i estem xerrant, pues fem col·legues i descobrim coses noves, inclús a vegades més interessants que el que hem trobat en aquestes jornades, en aquests congressos. Aquesta idea fa que neixi el Café Innovación. Al juny del 2010 comença un cafè a Sevilla, després es fa una altra a Sevilla, després es fa una altra a Barcelona, la tercera es fa a Sevilla-Barcelona, Sant Sebastià i Lleida. I la quarta sessió que es va fer al juny, van haver 49 seus d'arreu del món fent un cafè, juntant a 20 persones per cafè, parlant de ciutats educadores, que era el tema en aquest cas de la quarta edició. Què vull dir amb això? Que aquest model és una iniciativa superinteressant, que té una certa inspiració en els TEDs, en els Barcamp, en els podcasts, totes aquestes iniciatives molt d'un conference, de desconferències d'aquestes que tenen tant d'èxit, el Petxacutxa, el Petxacutxa Nit, que també té molta utilitat i és molt pràctica i engresca. El que vull dir és que si això no es fa sostenible, les empreses no ho poden aprofitar i les institucions tampoc, però si ho fem sostenible vol dir que, per exemple, el programa Compartim perquè funciona, perquè hi ha darrere un equip de persones professionalment dedicades a que això funcioni. Està clar, les xarxes socials són molt interessants i molt maques, però ja sabeu aquella regla del 99-1, és a dir, les xarxes socials tenen 90 persones de les 100, de cada 100, que són allò que se'n diu els lurkers, no? els vagos, els tirats, els que estan, els mirones, no? Que són elements passius, la majoria dels casos. Són passius en quant a la xarxa, en quant a ells pot ser que és interessant perquè aprenen coses i els hi va molt bé, no? Però no aporten, no participen, no? Després hi ha un 9% de persones que esporàdicament diuen alguna cosa, fan alguna aportació i que mouen una mica, li donen vidilla a la xarxa. Però només un 1% de persones d'una xarxa són les que realment dinamitzen, motiven i fan que allò funcioni. Què vol dir això? Que aquest 9% o aquest 10%, comptant aquest 1, són les persones que potencialment hauríem de tenir en previsió per convertir-les en professionals que donin empenta i que moguin aquestes xarxes que són tan interessants i que tan productives, entre cometes, poden ser a nivell empresarial com tant a nivell institucional. I amb això l'acabo.
constantment aquesta pregunta quan estan preparades les empreses i institucions, organitzacions. La meva resposta també seria, en principi, no, almenys a nivell d'Espanya, vale? I Catalunya. A l'estranger sí que bueno, ja prenem forma o ja tenen una miqueta més de forma. Una de les primeres coses que vaig fer en documentar-me i tal va ser cercar infojobs, a veure si hi havia, si s'estaven sol·licitant, no? Perfils de curadors de continguts. No. En canvi, a l'estranger sí, no vaig saber trobar quan cobren, que m'hauria interessat també saber-ho, però sí que s'estan demanant aquestes figures. Jo crec que vindrà determinat el fet de si una institució o empresa necessita aquesta o aquestes figures, community manager, contributor, etc. Per un aspecte com pot ser el tamany de l'organització. Vale? I independentment del tamany, sobretot si vol evolucionar en el que seria la cadena de valor en quant a contingut. És a dir, poder passar de gestionar dades a fer un pas i gestionar informació i fer un pas més enllà i gestionar coneixement. Aquesta seria la cadena de valor que perquè es dugui a terme potser sí que és necessari que hi hagi aquesta especialització de figures. En una pime, evidentment, una persona potser fa totes les tasques, per tant és aspecte diferent, però en una gran empresa o gran organització sí que, tot i que no estan preparades potser del tot, sí que s'hauran d'adaptar si volen aconseguir aquesta cadena de valor. De les que jo he conegut, les que tenien recursos no estaven preparades perquè els seus directius sentissin quines eren les opinions reals sobre ells o sobre la marca. Per tant, era una miqueta difícil poder tenir com una via de diàleg intern que fos productiva. Però amb el que jo m'estic trobant ara és que potser sí que tenen recursos i sí que els han invertit en una primera fase sense haver fet una estratègia prèvia i ara el que es troben és que i què fem amb tots aquests canals que estan oberts. Vale. També estic trobant empreses que estan tenint problemes perquè els primers community managers que tenien se'ls han endut els usuaris, les contrasenyes, etc. i tenen les comunitats tancades. Per tant, crec que hi ha una part molt important dintre també de les empreses és que la part, tota la part legal també la tinguin molt treballada perquè no es trobin amb problemes, no només de reputació, de veure com es poden defensar legalment, sinó també en el dia a dia. Crec que aquesta és una part que també s'hauria de tenir en compte. De la resta d'empreses, les pimes són les que amb diferència tenen moltes més ganes de començar, les altres ho estan fent una miqueta perquè estan en el punt de mira i perquè hi ha empreses que quasi s'han erigit, s'han erigit com si fossin institucions i que evidentment doncs, necessiten donar una resposta de cara cap a fora, cap al seu sector i en general per poder seguir tenint la mateixa reputació que teníem fins ara. Alemanya sí que és veritat que estava veient que estaven una miqueta més preparades, sobretot perquè la societat està molt més feta, crec que hi ha una diferència d'entre uns 2 i 3 anys, en veure com estan utilitzant el dia a dia les comunitats i les empreses potser tenen una mentalitat una miqueta més oberta, però no m'agradaria tampoc globalitzar perquè no crec que sigui real. I als Estats Units amb moltíssima diferència, cada vegada que hi vaig, torno amb els ulls com plans i dic, vale, això sí que és el que crec que s'hauria de fer. Però en general crec que una cosa que sí que es tenen és o ganes o obligació. I per tant, si no estan preparats ara, dintre de res se n'adonaran de que presència ja en tenen, encara que no sigui dirigida, perquè no ho estan escollint ells, conversa sobre ells sí que tenen, per tant, en algun moment hauran de començar, com a mínim, a tenir atenció al client, a la gent que està parlant, i els recomanaria que fos quan abans millor, però sempre amb una estratègia prèvia, com a mínim que hagin fet un estudi abans de començar, perquè si no els passarà com els que ara han començat a les braves i s'estan trobant que no saben què fer amb el que tenen obert. Bueno, en el nostre cas, en el meu cas, que treballo a l'administració i en un departament tan jerarquitzat com Justícia, penso que el plantejar-se treballar així seria un canvi de mentalitat que no sé si s'ha fet o s'interessa o si fa molta por.
En principi jo el que veig és que ara són coses puntuals i que caminem una mica en paral·lel, una mica el que explicava el Juli amb el seu post sobre unes tribus que, sense estat de moment, que estem fent una feina que repercuteix a l'administració, que repercuteix a l'organització, però que bueno, està allà i encara no està integrada com una part de les nostres tasques. Bueno, coincidim en l'àmbit amb la Susana i en l'opinió, no? I hi ha una, penso que hi ha una dificultat per l'administració d'integrar el que seria la gestió del coneixement, perquè justament per aquesta jerarquització que ha assenyalat Susana, el coneixement a l'administració circula d'una determinada manera, no? I nosaltres, bueno, en el meu cas, estem en una unitat de l'administració que es diu Direcció General. O sigui, se suposa que Direcció General significa alguna cosa, no? Semànticament està assenyalant el que és la idea. I la gestió del coneixement el que està plantejant és que, a la inversa, l'esquema és que hi ha un coneixement a la base i hi ha, d'alguna manera, una autodirecció, no?, de les persones, i reconeix aquesta idea de que hi ha comunitats que estan treballant en el dia a dia, comunitats aquestes que diem de pràctiques espontànies, i que a banda de tenir els coneixements tenen els seus propis mecanismes d'autodirecció, autogovernació. Aleshores, el que penso és que les comunitats de pràctica el que han introduït és una consolidació d'aquesta cultura dintre de les organitzacions, i cada vegada més gent de la base està veient l'oportunitat que significa allò i l'interès i la importància que té per la seva feina i per el que és el dia a dia de la seva feina, i també perquè valoritza d'una altra manera el que és la seva feina, que en un altre moment estava com una mica soldado, no? O sigui, me diuen el que he de fer i jo faig el que m'han dit que he de fer. Aleshores, em sembla important, no?, aquest moment que estem vivint en aquesta consolidació de les comunitats. La pròpia administració ha adoptat, o una altra part de l'administració ha adoptat els instruments i del context perquè allò funcioni, i penso, com diu el Juan Mí, que la crisi és també una oportunitat, no? La crisi, bueno, provocarà d'alguna manera una retallada en moltes coses que eren abans recursos que comptàvem, i ara cada vegada més hem de comptar amb nosaltres mateixos, que són també importants recursos per l'administració, i això també ha d'incentivar el que seria innovació i el que seria també iniciativa, no? I penso que en això la gestió del coneixement té un paper molt important. Bé, tenim 8 minuts de torn obert de paraules perquè acabarem a 2:15 en punt, per mantenir-nos en l'horari. Si voleu fer alguna pregunta, allà, al micro. Paco, sí, digues. Si pots cridar, perquè no tenim micròfon ara. Un dubte que tinc és, o sigui, normalment es parla de community manager o moderador, i és un, o sigui, entre l'espai de l'empresa privada i l'espai de l'administració hi ha una mica algunes diferències. Em sembla que hi ha una perspectiva més clara per aquesta figura seria dintre de l'empresa privada, seria el món de la comunicació i del màrqueting, no? Sembla que és l'aplicació és en aquest món. En canvi, l'administració és més en la gestió del coneixement dels professionals. En canvi, en la relació amb els ciutadans, o sigui, no s'està donant. Llavors, es feia una reflexió: quin futur té dintre de l'empresa privada com a comunitat de pràctica o com a gestió del coneixement, i quin futur té dintre l'administració com a, diguéssim, un nou rol que tenen els ciutadans
en relació amb l'administració. Hi ha un exemple molt bo que la veritat se m'ha oblidat, si és l'Ajuntament de Sagunt o és un altre ajuntament, però si de cas després em quedo i em dic quin ajuntament és, que ells ja estan començant a utilitzar les eines de poder tenir una comunicació multidireccional amb els ciutadans i ho estan reglant en horaris. T'estan dient, mira, a part de que puguis venir aquí, puguis parlar amb el tinent alcalde o amb qui pertoqui, a més també tens aquestes xarxes per poder posar-te en comunicació amb nosaltres. Crec que és una assignatura, és que a mi hi ha una cosa amb un tema polític, és que al·lucino que les xarxes s'obrin al moment de la campanya i després els tanquin, i si t'he visto no m'acuerdo, em sembla espectacular que ho facin, però bueno, crec que és una miqueta la tònica general més enllà de la comunicació. Però crec que també és molt important dintre de les empreses privades, i una assignatura que també tenen molt pendent és la comunicació interna. Avui ha sortit publicat aquest matí que Espanya està absolutament suspesa en comunicació interna, crec que en general, però molt més en les empreses privades de més de 250 treballadors que ja n'has de tenir una. En els exemples que jo fins ara he vist, sí que és veritat que hi havia recursos tècnics, en algun cas sí que hi havia recursos humans suficients com per poder dinamitzar-les, però crec que les que més estan funcionant amb moltíssima diferència són les comunitats d'antics alumnes. De les escoles de negoci amb les que jo tinc relació directa, sé que l'IE, per exemple, té una comunitat d'antics alumnes molt bona, la tenen jerarquitzada, que tenen ambaixadors, té gent que ha estat sempre promovent idees, i després tenen moderadors, no només moderadors com a persones, sinó que a més també tenen llistes de paraules clau de temes que igual són més o menys confusos, temes que poden ser més crítics, i aquí crec que és una de les maneres en les que millor ho han resolt. A Alemanya vaig escriure un article sobre una comunitat d'exalumnes d'una universitat que es diu Otto... Bueno, BHU, Otto, no sé què. I aquesta comunitat té ara mateix pràctiques, que són pràctiques amb crèdits pels acadèmics que estiguin en aquell moment, tant com a professors com a alumnes. I a part, una comunitat d'exalumnes, o sigui que posen molt en valor quin és el feedback que estan donant als usuaris pròpiament de la universitat, quin és el feedback que estan donant als professors, i a més es nutreixen contínuament del coneixement que estan generant els alumnes, i a més els estan recompensant per pràctiques. Aquí no coneixo a Espanya cap universitat de comunicació que estigui donant crèdits per poder fer la tasca de community manager com a tal, i si no com a reglador o amb moderador de comunicació pròpia d'una comunitat. No sé, crec que encara està per fer. Perdó, jo no soc ponent, però voldria defensar la Generalitat. Té una extensa presència a les xarxes socials i volia esmentar el cas del Twitter del 012, que tu mateixa comentaves allò dels horaris. A mi quan va sortir el 012 amb un horari em va sobtar molt. Vaig parlar amb la persona que és responsable d'aquest tema i em va dir, clar, si només podem tenir presència i atenció durant aquest horari, no posarem Twitter sense horaris quan no podem donar atenció a certes hores de la nit, perquè potser només hi ha dues o tres persones atenent el telèfon. Però hi ha diversos exemples a la Generalitat que crec que sí, que hi tenim presència. Hola. I és que considero, perdó, és només un petit apunt, que considero que tant a l'empresa privada com a les organitzacions públiques sí que hi ha aquesta doble vertent, vale? Que seria per una banda la difusió i per l'altra la gestió del coneixement, perquè no oblidem que també a l'empresa privada tot el que és la formació e-learning en necessita i s'està duent a terme en moltes empreses privades d'aquest país amb la figura de potser community manager en l'entorn de dinamització educativa, vale? Simplement fer aquest apunt. Sí, jo em dic Montse Nieto, treballo a la Diputació de Barcelona i una mica en la línia del que, de la darrera pregunta que s'ha plantejat a la taula, no volia fer cap pregunta, volia fer una reflexió també una mica com a,
com a defensora de que, en certa manera, les organitzacions sí que estan preparades, jo crec, per acollir aquests nous perfils, perquè és que vull ser optimista. Jo penso que nosaltres formem part d'aquestes organitzacions i som nosaltres els que ja estem exercint moltes vegades aquest rol de dinamitzador, de comunitat virtual, de xarxa, bueno, cadascú els instruments que tingui, amb més o menys presència a internet, però sí amb caire intern, de comunicació interna. I si som capaços de detectar aquestes competències que ens fan falta, també hauríem de ser capaços de captar a les persones que s'incorporen, que ja les tinguin adquirides millor que nosaltres, no? Només volia fer aquesta reflexió. Hola, bon dia. Soc l'Andreu Villameva, del Departament de Justícia. La pregunta és per a tots els ponents. Abans la Dolors parlava de professions del futur o de funcions professionals. Ara vosaltres heu comentat una mica el fet de ser multidisciplinar o en segons quins casos mira d'especialitzar una mica concretament. Si bé és cert que sembla que més o menys estem tots d'acord que les empreses i les administracions encara no estan prou preparades per tenir perfils d'aquestes característiques, el fet és que hi ha ofertes de treball de community manager o de moderador o de... Llavors, si em permeteu, aquest matí llegia i hi havia una oferta de treball, demanaven un community manager i aleshores el perfil de la persona havia de tenir coneixements de periodisme, investigació, informàtica, publicitat, relacions públiques, comunicació audiovisual, havia de tenir coneixements d'idioma, SEO, SEM, xarxes socials, màrqueting i em permetreu que no continuï. En canvi, curiosament, no feia cap referència a tenir experiència dins de l'organització i tampoc no parlava clarament de sou, però vaja, aquest sou de saber que tampoc no em meravell. La pregunta podria ser si aquesta persona existeix, però no la faré. Voldria fer-vos dues preguntes. Qui s'hi pot presentar o què s'ha de fer per poder-se presentar una oferta d'aquestes característiques? I d'altra banda, aquesta més seriosa, si des d'ERCO s'ha treballat alguna mena de currículum del que ha de ser un community manager i si s'ha fet alguna actuació amb les empreses per tal que sàpiguen què han de demanar i com ho han de demanar. Gràcies. Clar, o sigui, és que no em pot agradar més que em fes aquesta pregunta. Perquè abans de venir he llegit una oferta que m'han enviat que és que m'ha agafat un llibre de riure. Aquesta persona no existeix. O sigui, sobretot no existeix perquè haurà de dormir i no pot ser que demanin tantes coses. Sobretot el que més em sembla ja la bomba és el que et donen a canvi. Perquè normalment, a més de tot això, esperen que siguis tan friqui que i tan antisocial que no tinguis vida més enllà de la feina i estiguis treballant les hores que calguin. Crec que en cap altra professió del món, a no ser que sigui broker, tinguis tantes ganes de treballar, tanta motivació i lo des todo per l'empresa, per la institució o qui sigui, no. Jo crec que en aquest cas, mira, des d'ERCO nosaltres sí que fem una tasca d'intentar explicar als socis que nosaltres tenim o quan fem reunions o quan parlem amb empreses, estem on estem i cadascú de forma més també no només des d'ERCO, sinó de forma personal, per intentar posar els peus a terra. Hi ha una crítica, una autocrítica, i és que crec que s'hauria de fer ja el white paper del Community Management 2. Vam fer el primer, crec que s'ha quedat absolutament obsolet, és un tema de que és una organització sense ànim de lucre i que ens costa molt donar temps nostre per poder fer-ho. I justament tenim tot l'índex traçat, el programari, etc., de quin hauria de ser el punt actual en el que les empreses s'haurien de fixar per poder enviar una oferta amb cara lluny a InfoJobs. El dolent d'InfoJobs, d'alguna manera, és que és gratis publicar-lo i que pots publicar el que vulguis, però clar, nosaltres no estem a sobre cadascuna de les ofertes, però sí que hi ha correus contínuament dintre de la junta directiva de mira esto que barbaridad o curso de Groupon de 9 €. Un curs d'una setmana. Evidentment, així tampoc estàs preparat per ser community manager, però, bueno. M'ho apunto ja per dir-li a la persona de formació i a la persona que està gestionant el tema de les ofertes
que tinguin molt més de cuidado amb aquest tipus de coses. I per el white paper, otro punto más. Última pregunta. Aquí. A mi el que m'està quedant claríssim és que hi ha una professió que ja està fermament arrelada, que és la de donar cursos de community manager, de curador de continguts i successiu. De tot això hi ha una professió que funciona a tope, que és aquesta. No, a part d'això, el que us volia preguntar és amb el tema del community manager o de l'e-moderador, fins a quin punt considereu que s'ha de... que a més de totes les qualitats que heu anat dibuixant, ha de tenir una qualitat que és el carisma. Vull dir, l'e-moderador, el community manager, ha de ser una figura transparent o ha de tenir? Ha de donar una certa presència? Ahí os lo digo. A veure, jo penso que en el cas de l'administració pública, un e-moderador ha de ser transparent. I si no aconsegueix tenir aquest cert prestigi entre el col·lectiu, jo penso que no pot ser moderador, perquè tu no segueixes amb una persona en la que no creus o en la que la veus actuar de manera diferent al que s'està predicant. Precisament el que et vull dir és si tu has aconseguit tenir un prestigi personal a la teva comunitat i d'alguna manera la teva personalitat ha de tenir aquest plus de rastre, amb això em refereixo del carisma, o si realment has de ser una figura molt neutra, que pugui ser substituïble. Suposo que en el cas d'una gran empresa sí, perquè a més hi haurà diversos community managers. Però en comunitats més petites, fins a quin punt pesa la personalitat del moderador? La teva capacitat de seduir, de ser creïble davant dels altres, etc. Jo penso que pesa, el que té pes és la comunitat en si, la personalitat de la comunitat. El que després sigui jo o sigui qualsevol altre dels entusiastes i de la gent que participa, mira, jo una vegada vaig sentir en un dels seminaris compartint, un ponent, no me'n recordo qui era, igual te'n recordes Jesús, que deia que un s'implica en els projectes que l'emocionen, el que t'enganxa són les emocions. Llavors, si el projecte, si la comunitat té aquesta capacitat per emocionar la gent, jo penso que l'e-moderador, bé, ha de ser una persona amb un cert prestigi per poder tirar endavant, però que no necessàriament ha de ser una persona brillant, una persona amb carisma, sinó que la pròpia comunitat li està demanant el que ha de ser. Penso. Estic d'acord gairebé amb el que dius de tot, però jo no estic d'acord en que no sigui, no hagi de tenir carisma. O sigui, jo penso que no sé si és el carisma la paraula, però que ha de tenir empatia, que ha de tenir bon rotllo, que ha de ser líder dintre, és fonamental. Si no, jo crec que no funciona. O sigui, el que tu dius és perfectament cert, perquè si no hi ha emoció a darrere del grup, de la xarxa, allò no funciona. Però les emocions tenen caducitat i necessitem el fogonero, no? El que va ficant la llenya al foc perquè el foc sempre estigui encès. I aquest foc el manté encès aquest dinamitzador o aquest moderador. Per tant, jo crec que hi ha un perfil que hi ha coses, sembla que l'Steve Dale en el seu post ho deia, que tu pots aprendre tota la part tècnica, pots conèixer l'organització perfectament, la institució, però si no tens aquesta empatia, aquesta capacitat de compromís, aquesta capacitat de lideratge, allò no rulla. I és veritat, jo ho tinc comprovat per l'experiència. O sigui, no és que vulgui contradir, sinó complementar una mica el que deies. Ara sí, l'última pregunta. Sí, no hi ha d'acord. Espera un moment, que vol parlar. A l'hora de si vosaltres voleu començar a treballar per una empresa o per una institució, jo el que faria abans de tot és un anàlisi de quins són els vostres valors i quins són els valors de l'empresa, per saber, com moltes vegades heu de tenir un perfil públic i amb això té alguna cosa a veure, si els valors que tu estàs representant com a persona estan d'acord o no estan d'acord amb els valors que l'empresa vol representar. Perquè si en algun moment tu et vols desvincular d'aquesta empresa, pels motius que siguin, no tenen per què ser motius professionals, que es valori molt bé el risc
de què és el que passarà. O si estàs treballant per una empresa que de cop té un problema reputacional gran, si amb això tu també et sentiràs capaç de poder defensar o no. I crec que aquí, si tu tens una comunitat de gent que t'està seguint, tu ets també responsable del que tu facis o el que tu representis, sigui o no sigui coherent. Ja està. Sí. Bé, moltes gràcies. Sé que és l'última paraula, intentaré ser breu. No és cap pregunta, és una reflexió que quasi m'estava privant, però les dues últimes intervencions m'han provocat tornar a aixecar la mà. Des de fa temps que participo al programa Compartim i he reiterat la pregunta o la reflexió del per què tot això. I avui em torna a sortir una altra vegada. Al llarg del matí parlem de, fent servir el símil futbolístic, de tècnica, de tàctica, si convé fer tal, si convé conèixer tal, si convé saber tal. Però al final, si el Barça avui al vespre empata, doncs per molt bé que hagin jugat, per molt excel·lent que hagin fet el joc, per molta satisfacció i brillantor amb la que s'hagi produït, al final el 0-0 no comporta el liderat i posa en perill el premi. Què vull dir amb aquest xic?